El Tribunal Suprem ha confirmat la pena de 8 anys de presó per al Montblanquí detingut el 2015 per jihadisme per un delicte d'integració a organització terrorista juntament amb 9 persones més. La sala segona de l'alt tribunal ha rebutjat els recursos dels acusats i confirma les condemnes imposades per l'Audiència Nacional. L'operació anomenada Caron va desarticular la banda terrorista amb detencions, entre altres punts, a Valls. El Montblanquí feia 3 anys que s'havia convertit a l'islam. Segons l'autojudicial, l'organització criminal pretenia temptar Espanya.